s'han d'enfocar, que és del poble. Has de fer país, tu. Vale. Si volem veure ja està, eh? I esperar-vos a després, no. El José va de rojo. Vale, Karma y Carayara. L'Abel fa un temps que està amb nosaltres, però l'altre dia va pujar per primera vegada i bueno, considerem que s'ha guanyat aquesta funda, vale? Te la ficarem al castell. Dolors Sala, la Mònica, en Pere Torrent i en Moi, la Taral, el Pedro i el Toni que està a banda. I de posar la teva germana. Aprèn. Sara. Emma. Esquerra. Carla. Apropeu-vos, va. Un any. Entra't una mica, Josep, continuem quedant oberts aquí. La Maria, el baix de la Maria hauria de fer un pas en fora i el d'aquí un pas en dins. Quedeu descompensats, que estic fora. Passet en fora i el d'en Josep un passet en dins. Alba, cap en dins. Vale, correcte. Deixem-ho així. Va, terços dalt, dosos a sobre de la pinya, posem la Marina a sobre. Vinga, que no s'estiri més. Vinga, anem fent dos a dos. Anem-hi, Marina. Ja podem tirar vos. Vinga. Jordi a sobre de la pinya. Va, mans amunt.
Rem, manes tu, eh? No. Què? El Manolo hauria de girar? Sí, és que això hauria de girar una mica. Manteniu les agulles? Adiós, ya has escuchado las cámaras.